El mes de novembre jubila un dels màxims exponents del gènere negre a l'Hospitalet, Barcelona i també Catalunya. Jordi Canal, durant 20 anys, ha estat al capdavant de la Biblioteca de la Bòbila, convertint-la en un equipament de referència del gènere i des d'on ha impulsat el primer club de lectura de novel·la negra d'Espanya, el Premi Internacional Ela Confidencial i moltes activitats més. Hem volgut parlar amb ell aprofitant que els seus companys a la Bòbila li han fet una exposició homenatge. Jo treballava a la xarxa de biblioteques de la Caixa, la Caixa s'estava tancant les biblioteques i va sortir la direcció de la Bòbila. Vaig venir aquí amb una biblioteca que s'havia d'inaugurar el mes següent i per tant vam córrer molt a muntar i de cop i volta em vaig trobar una biblioteca nova de trinca per estrenar. Una sensació fantàstica, que la comences des del començament, que per bé i per dolent, això és el que hem fet. I llavors, la veritat, vaig arribar amb molta il·lusió de fer una biblioteca que al mateix temps fos biblioteca de barri, donés servei al barri com qualsevol altra biblioteca, i al mateix temps una especialització que no tingués Barcelona. De manera que aconseguís portar gent de Barcelona a Hospitalet, per tant, del centre a la perifèria, és una cosa que em feia molta gràcia. Ajuntar gent del barri, gent de fora, especialistes, i que compartissin el mateix equipament, els mateixos serveis, i això sí que ho hem aconseguit. Devia ser el 97-98, vaig veure que l'Institut Italià havia fet un club de lectura i vaig pensar, a veure, que en aquell moment començaven a sortir els clubs de lectura, però eren tots generalistes, i a partir de llavors vaig començar a donar-li voltes a això, que es podia fer un club de lectura, però temàtic, d'un gènere literari. I li vaig començar a donar voltes, vaig estar buscant bibliografia, vaig veure que als Estats Units n'hi havia, inclús vaig trobar per internet un document de com muntar un club de lectura de novel·la negra i tal. I a partir d'aquí, quan vam obrir la biblioteca, ja la idea era de fer aquest club. De fet, vam obrir el març del 99 i el gener del 2000 ja vam arrencar. I és el primer club de lectura de novel·la negra d'Espanya. En aquests moments n'hi ha una 50ena. El Premi Ela Confidencial crec que sí que és una cosa important, que la ciutat tingui un premi que jo diria que és el segon més ben dotat de l'estat espanyol de novel·la negra, que ja té una trajectòria important. Sí, penso que està bé, que està molt bé, i que a més surti d'una biblioteca de barri, d'una biblioteca perifèrica. Jo em faig una valoració positiva. M'hauria agradat poder aconseguir ampliar la biblioteca a la tercera planta, fer una planta de novel·la negra. A la vida no es pot aconseguir tot, però a pesar de tot penso que el fet que durant 20 anys s'hagi treballat el gènere negre, hem aconseguit una molt bona col·lecció, realment, tant de ficció com de no ficció, de pel·lícules. Crec que qualsevol aficionat o inclús un simple lector o gent que li agradi el cinema s'ho pot passar molt bé. Continuaré el jurat de l'Ela Confidencial i continuaré com a usuari de la biblioteca, perquè és una biblioteca fantàstica que té un fons meravellós. Però tinc ganes una mica de dedicar-me a altres coses. És evident que continuaré vinculat a la novel·la negra. Ara estic amb l'Àlex Martín, estem fent un llibre sobre gènere negre i espero que en algun moment de l'any que ve es publiqui, surti una mica d'allò, tota l'experiència d'aquests 20 anys reflectits en algun llibre.